L'Ajuntament de Carlet promou les activitats culturals i recreatives a l'aire lliure, amb la terrassa d'estiu. Pensant en tindre un estiu diferent, des de les regidories de Cultura, Educació i Festes han preparat aquesta terrassa d'estiu amb activitats per a grans i menuts, per poder gaudir de tota mena d'actes, sempre complint les mesures sanitàries i de seguretat. Des de la regidoria de Cultura, lluiteu per seguir aquest estiu traient la cultura al carrer, que la gent puga gaudir d'espectacles per arreu de tot el poble. Sandra Herbàs, regidora de Cultura, ens explica en què consisteixen aquestes terrasses des de la seva vez. Sí, hola, bona nit. Pues, una vegada passarem un poquet aquest assunt, diguem que en estiu havíem de fer algo, la cultura de seguir, la cultura de seguir en marxa, molta gent viu d'això, i molta gent també té moltes ganes d'eixir al carrer, de seguir disfrutant un poquet en totes les mesures que ens exigeixen i que són necessàries, de separació, de mascareta, de gel hidroalcohòlic, però sempre hi ha que seguir fent actes culturals i fent activitats al carrer perquè la gent pugui disfrutar de l'estiu. S'organitzen en diferents places i llocs, i quins actes són els que és cultural? Sí, molt bé. Pues, ja començarem en juliol amb un espectacle de Dani Miquel, que era una companya d'educació, ara us podrà dir més cosetes. Però i ara tenim uns monòlegs de Carol Tomàs i Paco en la Luna. Després tindrem Cinada Fresca, una gincana aquàtica per als més menuts. I també acabarem en l'últim cap de setmana d'agost amb un concert acústic d'Andreu Valor en la presentació del seu nou disc Insurrecte. Com està segon l'acolliment de la gent? Molt bé, molt bé. La veritat és que la gent té ganes, la gent té ganes d'eixir al carrer. El tema d'inscriure's prèviament ho duen un poc malament perquè no estem acostumats, però bueno, a poc ens anirem fent i és el que cal fer ara mateix. Més en aquests temps que corren, en aquesta crisi sanitària, cal lluitar per la cultura, per seguir endavant, per ajudar els artistes i perquè la gent puga gaudir d'espectacles en què siga en minoria. Sí, perquè al final és el seu ofici. Estem tirant endavant l'economia, però no pensem moltes vegades en els tècnics de so, en els tècnics de llum, en les empreses de cadires, de tot tipus d'espectacles, en els artistes, que han de seguir també treballant i duent un sou a sa casa. I per tant hem d'apostar per fer que puguen seguir treballant. La regidoria d'Educació també col·labora en aquestes terrasses d'estiu i té la seva part dedicada als més menuts. Què oferiu en aquestes terrasses a la gent? Hola, bona nit. Sí, nosaltres en el primer moment decidirem que havíem de treballar conjuntament, dedicar un temps a la cultura en el poble, però també sense oblidar-nos dels més menuts, que al final en el confinament també han sigut els grans oblidats i que també necessitem un espai ara a l'estiu. I com bé ha dit la meva companya Sandra, començarem un espectacle de Dani Miquel, que a mi em va agradar molt perquè durant el confinament Dani Miquel va felicitar a cada un dels xiquets i les xiquetes de Carlet que havien fet anys durant el confinament. A més, hi havia moltíssims que quan Dani Miquel van preguntar què ha fet anys així, molts alçaven la mà i crec que aquest moment va ser molt bonic retrobar-nos, no?, després del confinament. Sí, Dani Miquel, a més, sempre els xiquets van en massa, els agrada moltíssim, gaudixen molt i és això, com has dit tu, en el confinament ho han passat mal i portar-los un poquet d'alegria i més ara en estiu és molt important. Sí, dedicar espais, que vinguin a les seves famílies, farem una gincana aquàtica per a fer activitats en monitors que sols tindran 10 xiquets o xiquetes per garantir la seguretat i en la mesura del possible la separació, i també un cine, bueno, com ha dit la meva companya, infantil, i poquet a poquet anar fent diferents actuacions. Sí, és cert que durant el confinament farem també actuacions i activitats culturals dels balcons i algun contacontes online, però també ara hem de girar al carrer i donar-los un espai. Quina importància té aquest tipus d'actes? Té una gran importància, una a nivell social, cultural i educatiu. No hem d'oblidar que som éssers socials, que vivim i conformem una societat, però també té una part econòmica, que hem de continuar la part econòmica d'aquest país i hem d'invertir en cultura, perquè és una cosa que es defineix i es conforma també com a persones. Suposo que els xiquets responen molt bé a tots els actes i les coses que feu. Sí, la veritat que fer un acte per a xiquets o xiquetes sempre triomfa, perquè les famílies, els pares i les mares sempre estan disposats a aproximar, no?, aquest tipus d'espectacles als seus fills i filles,
i va ser el primer espectacle. Tinguérem en menys de 3 dies ja n'hi havia com 70 persones inscrites i la veritat que va estar molt bé. Hi ha gent que té encara por, si és cert, i que hem de repensar molt els nostres espais. També hi ha molta gent que és de risc i estem en una situació un poc desconeguda, que avui canvia i demà tenim un panorama i el pròxim és un altre, però hem de continuar oferint aquests espais segurs, perquè després d'aquest espectacle les cadires van estar totes desinfectades i replegades. A seguir treballant i donant coses que fer al poble. Sí, a seguir treballant i a oferir per almenys una oferta cultural i educativa. Coincidint amb el dia de Sant Bernat, es va donar el tret d'eixida a la programació d'activitats a l'aire lliure. El divendres 7 d'agost, els humoristes Carol Tomàs i Paco en la Luna foren els encarregats de prendre l'escenari de l'Auditori de la Plaça d'Espanya. La Luna foren els encarregats de prendre l'escenari de l'Auditori de la Plaça d'Espanya. La Luna foren els encarregats de prendre l'escenari. La Luna foren els encarregats de prendre l'escenari. La Luna foren els encarregats de prendre l'escenari.
d'agost es tancarà amb cinema a la fresca els dies 20 i 21 al Poliesportiu Municipal i amb música el divendres 28 d'agost amb un concert del cantautor valencià Andreu Valor a la plaça Major. Thank you.